Amb l'arribada de la primavera, arriben també les orenetes, els falciots i els ballesters als carrers de pobles i ciutats. Seran els nostres veïns fins a la tardor, quan tornaran al continent africà. Viuran durant tot aquest període entre nosaltres i criaran els seus polls aquí. Les orenetes ho faran en nius de fang en coberts i façanes, i els falciots i els ballesters en escletxes i forats de les parets. Orenetes, falciots i ballesters s'alimenten d'insectes voladors i són el millor insecticida natural que podem trobar. Es calcula que durant la seva estada entre nosaltres, tan sols una parella d'orenetes pot arribar a consumir uns 500.000 mosquits. Aquests ocells ens cuiden, ens eviten picades molestes i mantenen a ratlla les poblacions de molts insectes que esdevindrien una plaga sense ells. És molt important cuidar-los i protegir-los, però també els seus nius. Les lleis ja ho fan. Fes-ho tu també.